Benvinguts al Llonguet Notícies. Aquestes són les notícies de la meva quinzena. Jo sóc l'Alba Massó. Jo sóc la Beatriz Galvé. Aquesta setmana jo em convé. Les alumnes de segon de batxillerat 6 han realitzat un viatge a Londres amb les mesos de fa. Hem xerrat amb ells i ens han contat les seves experiències. Us contarem el nostre viatge d'estudis, bé, realment és un viatge que vam fer dos mesos que hi feim fa, i no va poder venir tothom, però va ser un viatge molt divertit a Londres, que no ens importaria tornar a repetir. El primer dia anàrem a l'aeroport i ens farem esperant dues hores, ja que va tenir retras el vol. I quan arribàrem ja estàvem molt cansats, vam coir dos taxis de 8 persones i anar al cap a l'hostal, que se diu Generator Hostal, que tenia pinta de discoteca, amb un llum fluorescent i tal, de color blau, i de dins hi havia molt d'ambient. El següent dia vàrem fer visitades turístiques i vàrem anar a museus, a parcs, i vàrem veure moltes coses per Londres, a les places i tot això, vàrem anar també de compres, però vàrem passar tot molt bé, i bé, vàrem anar amb els professors en Joan Ximènic i la Bàrbara Santís. La veritat és que és un viatge que ens ha agradat molt i tothom el repetiria. Fa unes setmanes es realitzà una olimpiada de física a la UIP. El guanyador d'aquesta olimpiada ha estat Alberto Sánchez Pastor, de segon de batxiller A. Hem xerrat amb ell i això no puc recordar. L'altre dia vaig participar a l'olimpiada de física. Vaig participar i bé, guanyar. Jo no m'imaginava que guanyaria, pensava que de tal vegada sí que quedaria més o menys bé. Havia escoltat que ja hi havia gent d'aquest institut que havia quedat bastant bé, però no m'ho esperava, estic molt content i satisfet. Ara aniré a la fase nacional i bé, encara he de pensar què faré amb el premi que ja he guanyat. I no sé com quedaré a la nacional, suposo que més o manco bé, però ja ho veurem. Els alumnes d'audiovisuals ens van presentar un concurs de fotografia el passat febrer. En aquell concurs s'hi pot presentar gent de tota l'illa i per això estic molt contents de que hagi guanyat un de nosaltres. Enhorabona, aquestes són algunes de les fotos que ell ha presentat al concurs. Ara els francesos han vingut aquí. Nosaltres vam anar a Perpinyà, estan al sud de França, i ens ho vam passar molt bé. Bé, de matí ens feien coses en l'institut i a l'hora baixa els grups d'amics s'organitzaven per fer coses en conjunt. O sigui, no estava muntat per l'institut, sinó que ells, si no els volien d'una part, s'ho posaven d'acord i quedaven a tal hora i ens veiem allà. I nosaltres vam intentar fer el mateix, vam intentar quedar a l'hora baixa perquè ells sabessin i poden entendre's un poc. Per finalitzar, us deixem amb un anunci de la campanya de netatge. Que tens a sa cara? Ai, no ho sé. I tu, Maria, que tens? I tu? Aquestes són les notícies per ara. Esperem que vos vagin més les notes i que disfruteu de la primavera que ara arriba. Fins al pròxim de les notícies.